Poc després de les 7 de la tarda, els bombers han rebut l'avís que diverses caravanes del càmping internacional d'en Camp estaven cremant. Fons del cos de prevenció i extinció d'incendis han assegurat que la causa més probable podria ser un curtcircuit, però encara s'ha de determinar quin és l'origen exacte. En el moment del sinistre no hi havia ningú al càmping. No hi havia ningú. Jo havia passat pel davant, feia un quart d'hora, pel davant del lloc on s'ha iniciat el foc, i bé, estava tot normal, tot... Suposem que algun cortocircuit o alguna cosa així haurà iniciat el foc. L'inici del foc ha estat a una caravana i d'allà ha passat a una tenda de campanya i altres caravanes. L'incendi ha generat una columna de fum molt alta i densa, visible des de tot el poble, i que ha alertat bona part dels veïns de la parròquia. També han explotat les bombones de gas de les caravanes que han cremat. Ha hagut un moment d'alarma perquè, evidentment, quan veus el fum negre saps que hi ha un incendi important, però quan comencen a explotar doncs bombones, que és el que imaginàvem ja, bombones de gas, doncs, clar, no saps quin pot ser l'abast, no? Fins al lloc dels fets s'han desplaçat 4 dotacions del cos de bombers. També s'han tallat els accessos a la zona. Simultàniament, a mesura que anava avançant el foc, han fet vindre més dotacions, una dotació més d'Andorra i una dotació de la Massana. Conjuntament amb els serveis de l'ordre i de circulació han fet un perímetre general per evitar que hi hagi danys personals a la població, perquè hi havia bombones que volaven al voltant del que és les tendes de canvi. Al voltant de les 9 del vespre, l'incendi s'ha donat per extingit. Posteriorment, els bombers s'han dedicat a controlar per seguretat les bombones de gas de les caravanes a les que el foc no ha afectat.